Dura i dolorosa derrota del Molins de Rei Club de Futbol en el derbi contra la Unió Esportiva Papiol per 2-1. Els entrenats per Joan García no es van trobar còmodes en cap moment davant d'un rival efectiu i amb les idees molt clares. Pues molt fàcil, mitja part en la qual no estem bé. Al contrari a la setmana passada, que vam fer 90 minuts de molt bon treball, avui no, avui hem fet 45 mitjanament bé i 45 desastrosos. Des del principi del partit es va veure un Papiol més intens, mentalment preparat per posar-li les coses complicades al Molins. Al centre del camp va notar en excés la baixa de Quim Ollón i la davantera la d'Àlex Agú. Amb tot, els visitants s'avançaven en una acció ràpida. David García aprofitava una passada de la mort en el minut 7 per fer el 0-1. El gol albirava una altra oportunitat perduda del Molins per retallar punts als equips capdavanters de la classificació. Sí, ja fa diverses setmanes que van succeint aquestes coses, que els que estan per davant nostre no guanyen o empaten, i amb la qual cosa nosaltres, com que normalment juguem els últims de la jornada, tenim l'oportunitat de retallar punts i no ho estem aprofitant. No ho estem aprofitant, per tant, seguim on estem. Desconnectats, els locals rebien un gol psicològic tot just abans d'arribar al descans. Era Sergio Márquez qui va crear molt de perill durant tot el partit i feia el 0-2. Doncs no ho sé, aviam, avui sí que és cert que ens faltava Quim i ens faltava Àlex, que són dos jugadors que porten el 95% del temps jugat, i llavors es nota. Però tot i això no hem de buscar excuses, l'equip no ha estat bé, no ha sortit amb la mentalitat que requeria el partit, perquè sabíem que avui era un partit complicat, perquè el Papiol sempre et complica les coses, estigui en millor situació o estigui en pitjor situació, però sempre és un equip que et complica molt les coses, i més contra nosaltres, que és un derbi, etcètera, i no hem estat bé i ja està. El Josep Raic acabava de presenciar una de les pitjors primeres parts de tota la temporada. En la segona, el Molins va ser més intens i va buscar capgirar el marcador. Fruit de la millora, l'equip va gaudir d'ocasions de gol. Carles Capella retallava distàncies en el minut 65 amb un gran xut i hi havia temps per a la remuntada. Bueno, jo espero una reacció del grup, si realment el grup el que vol és anar a aconseguir un subcampionat o un campionat de Lliga, no ens podem permetre el luxe de regalar mitges parts, no podem. Llavors, o fem des d'allà un pensament de dir, ei, anem a treballar tots els partits 90 minuts, o és impossible poder aspirar a quedar primer o segon, impossible. El Papiol, que sempre va mantenir la concentració, veia com el partit se li feia llarg. El Molins, animat amb la sortida de Josep Rebollo, que tornava als terrenys de joc anys després de lesionar-se el genoll, buscava la porteria contrària. No es va veure el joc fluid que el Molins sap fer, però l'equip va gaudir d'oportunitats per empatar. El gol, però, no va arribar. No, més que a canvi de xip, la predisposició i el compromís que portem temps demanant. No hi ha més. Si aquest compromís hi és, som un equip que tècnicament estem ben dotats, físicament estem ben dotats, tàcticament estem ben posats dins el camp. A partir d'aquí, si l'actitud no hi és, tot el que més no serveix. No serveix perquè les segones jugades... Bueno, avui és un reflex. Els dos gols no són de cap xut, són dues passades de la mort, amb la qual un ha d'arribar a empujar-la. Llavors això també és símptoma que l'equip no ha estat ficat, no ha estat mentalitzat, no ha estat amb la predisposició que necessitàvem avui. Amb tot, el Molins encara té moltes opcions d'aconseguir la segona plaça que dona dret a la promoció o fins i tot al títol de Lliga. Cap dels altres equips que lluiten per aquest objectiu està trobant regularitat en els resultats i això fa que els de Joan García només estiguin a 3 punts del segon i a 7 del primer. Queden 10 partits de Lliga i si els de Molins de Rei rendeixen al seu màxim nivell, el tren definitiu de l'ascens encara no s'ha escapat.